Les segadores de Catalunya preparen una xarxa per facilitar el coneixement de la convivència a Catalunya a tots els parlaments autonòmics de les diverses regions espanyoles, al Congrés de Diputats i al Senat. Ho farem en el núvol i després ho passarem a la terra. I els mostrarem com convivim a Catalunya i que ens expliquin ells què fan ells per conviure i per viure. Segadores de Catalunya és un programa facilitat per la consultora tecnològica, emocional i comercial Tarquinos i cedida per aquesta actuació al llarg de lo que queda de tardor, a l'hivern i la primavera. Un període llarg, no tan llarg.